Ferran. Hola a tots i totes i benvinguts a un nou Fem Esport. Avui anem a analitzar tots els gols que ha anotat el Club de Futbol Gandia en este 2022. Des de gener fins a l'últim partit front al Bunyol, anem a viure i anem a veure, també a gaudir, tots i cadascun dels gols del conjunt blanc i blau en este any 2022. Així pues, comencem! Futbolista meu quan estava en el Pego i ara està entrenant en Xàbia i me va comentar lo mateix, que és un equip que li falta implicació, acomodar. Quan el veu en una situació còmoda, bum, baixen un poc. I Gorxa per la banda esquerra, cap de Álvaro, al cap Álvaro, gol, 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 una setmana més, el Pichichi blanc i blau, una setmana més, als 28 minuts entrava des de la banda dreta el jugador de Gorxa, lateral dret, i Álvaro, que li dedica el gol al seu company l'any passat en el Xàbia, precisament este any també així al Club de Futbol Gandia. Álvaro li dedica el gol a Jose, però finalment el Racing Benidorm desfeia aquest atac. Ara és Guerrero el que fa una vaselina perfecta. Gol, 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 gol del Club de Futbol Gandia. Gol de Guerrero, vaselina perfecta per a que Álvaro siga impossible que puga arribar a eixe baló. Retrobava quan semblava que la defensa del Benidorm havia aconseguit agafar la pilota després d'un atac infructuós del Club de Futbol Gandia. Álvaro, que després de tropeçar aconseguia que el baló li arribara fins a Guerrero, i Guerrero, perfecta, amb una tècnica perfectíssima, posa el baló per damunt d'Álvaro, el porter del Racing Benidorm, i fa una vaselina perfecta i marca un gol també per a dedicar-lo al lateral dret del Club de Futbol Gandia amb el número 2, Ayoce, 2-0. Cuidado, Nico Schaffer combinant en Francesc Vidal, no li arriba el baló, acaba en els peus de David Saugar. Li arribava el baló a Mauro Melo. Gol, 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 Mauro Melo, gol, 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 Mauro Melo. Mauro Melo. Mira que poc necessita el Gandia. Mauro Melo. Gol, li arribava el baló a Mauro Melo per a que anotara el primer gol de la vesprada quan portem 52 minuts. Ahí tenen la repetició i també la pinya feta celebrant amb Francesc Vidal, que alça el cap, que mira, que s'enfronta directament, i gol! Gol, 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 gol de Francesc Vidal, amb potència, que senyala el nom, que es reivindica el terreny de xoc, que diu que estic així perquè vull que estar i vull marcar i vull que estar en els moments importants, i així ho ha fet. Que bonic, salva Martí amb David Saugar amb Mauro Melo. Mauro Melo que alça el cap i veu a Álvaro. Álvaro sap fer-la molt bé des d'aquest costat. Gol, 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 gol de Álvaro. Gol, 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 gol del Club de Futbol Gandia. El Club de Futbol Gandia anota el seu primer gol als 17 minuts. Una bonica jugada arrencada. Estava constantment Adrián Fernández parlant en el linier, precisament perquè no li ha agradat això. Salva Martí per la banda esquerra, mirant a Guerrero, alçant el cap. Veu a Álvaro, però llança directament. Gol! Que golazo! Gol, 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 gol de Salva Martí. Gol de Salva Martí. Madre mía. Que Déu ha fet. Ell sol, ell completament sol, afronta tota la defensa del muro, ha fet la tradicional d'anar-se'n cap a l'interior amb la seva grandíssima cama dreta, i un llançament des del borde de l'àrea directament al pal curt, al pal on no podia arribar el porter del muro. Que gran de Salva. On no podia arribar Alfonso, ahir tenen aquest llançament que ha pillat desprevist a completament tota la defensa del muro, també al porter, que segurament no esperava aquest llançament, i finalment el baló entre els tres pals. Golàs! Sembla que és penal. Mauro Melo alça el cap. Mauro Melo es prepara. Mauro Melo corre directament. Gol! Gol, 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 gol. Gol de Mauro Melo, que enganya a la perfecció a Nico, el porter de la Unió Esportiva Tavernes. Primer gol per al Club de Futbol Gandia. Primer gol per als 16 de final de la nostra Copa. S'avança el conjunt dirigit per Adrià Fernández. S'avança el Club de Futbol Gandia als 8 minuts i mig. Club de Futbol Gandia 1,
Unió Esportiva Tabarnes, 0. El balón, no ha dubtat ni un segon. Mauro Melo, que es prepara, brazos en jarra, que es prepara per al llançament del penal. Toni Peiro, baix de palos. Mauro Melo, que s'apropa a la portera, al balón, i gol! Gol, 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 gol del Club de Futbol Gandia. Gol de Mauro Melo, que enganya a la perfecció a Toni Peiro. Gol de Mauro Melo, gol del Club de Futbol Gandia. Obri la llauna, el davanter. Bueno, és Saugar, Saugar amb Nico. Nico de nou amb Saugar. Que gran jugada dins de l'àrea, David Saugar. Directament a porteria, gol! Gol, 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 gol. Gol de David Saugar. Quin golaç, quina jugada. Ho estàvem dient. Saugar, Nico, Nico, Saugar, se'n va de un. I finalment, davant del porter, David Saugar ha anat el primer gol del partit. Si té algo, que bé ho fa, combinant amb Pedro Moral. Quina contra més bona, és Pedro Moral pel centre. S'està agarrant massa valor. Acaba amb Salva Martí, Salva Martí per la banda. De nou a Pedro Moral, gol! Gol! Gol, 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 gol de Pedro Moral. Quina contra! Com celebra el jugador Pedro Moral amb Salva Martí. Entre els dos han fet tota la jugada. Primer cent, el de Roto al que tallava l'atac de l'Olleria per part de Fuentes i ell mateix. Està perdent molts balons. Està tenint més el valor, però no està passant de tres quarts de camp en perillositat. No? Exactament. I el Gandia... Cuidao, cuidao, que bona. Cuidao, cuidao. Cuidao ahí. Salva Martí, que no falla. Salva Martí, que no falla. Gol, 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 gol de Salva Martí. Gol del de Rotoval, 75, posa a terra de per mig, 3-0. Anota el extrem, la fletxa de Rotova per a posar la tranquil·litat al marcador. Minut 75, mira com, que bé que ho fa, mira com mira el pal llarg i a la perfecció en el guant que té en el peu. Berto ja està més avançat, però ojo, eh? No, no, o sea, ojo. Ara estamos arriesgando, qué bien. Ojo. Ahí ya tienes, Berto. ¡Vamos! ¡Golazo, golazo, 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 golazo! ¡Gol! ¡Gol de Óscar Berto! ¡Golazo, molt bé! ¡Quin golaç acaba de marcar Óscar Berto! ¡Qué bien! ¡Qué maravilla! ¡Molt ben pegat! Ese es el gol que necesitaba el Club de Futbol Gandia, ¿eh? ¡Qué bien! Minut 65. 65. Remontamos, señores. En un documental, ell deia... ojo, bueno, cuidado, ojo, exacto, ojo. Ara ho comentem. Ahí Salva Martí per la banda esquerra. Tiran directament el porter, el balón cap a dins. Gol! Gol, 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 de David Saugar. Golàs entrant per dins, combinant molt bé des del centre del camp. Una jugada combinativa pel centre, jugant amb Salva Martí este, deixant el baló a la zona còmoda del centre de l'àrea gran de la porteria de Chumi. I este, David Saugar, que ho fa molt... Ahí está, allargant el camp, alzant el cap i anant fins a passar-li el baló a Francesc Vidal. Este per a Pere Marco i ara sí. Gol, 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 de Pere Marco. Tot el camp, tot l'equip, afició, tot junt, cantant el golaç de Pere Marco, que posa l'1-2 en el marcador. Estan completament tots els jugadors, els que estan a la banqueta, els que estan al terreny de xoc, tots celebrant tant Pere Marco amb el juvenil com el jugador que puja, que intentarà pujar amb el seu equip també a categoria nacional, donar-li també l'accés al seu equip al play-off d'ascens de forma matemàtica. Que estan els dos encarcaixent, peleant per jugar play-off. Ahí Chimo, Chimo que lluita tot, perdona, José, sí, sí, finalment sí. Se queda ahí el balón y ensayó de gol. Gol, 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 quin golaç, quin golaç, quin golaç de Chimo Martínez, que demostra per què és jugador del Club de Futbol Gandia, perquè és un dels jugadors més volguts per tota l'afició del Guillermo Laue. Quin golaç que ha anotat Chimo Martínez, espectacular, ha vist avançat al porter, ha vist avançat a Edu San Blas i en una mitja volea, després de que botara el baló en la gespa de l'Olaue, ahí tenen com recupera la posició a la perfecció i en eixa mitja volea fa una vaselina, podríem dir, perfecta. Això per una banda. I per altra, no hem d'oblidar que
hi han dos tercers que també es classifiquen, dos tercers classificats. Ojo, que també, bueno, cuidava ahí en Carles Iscar, una de les primeres jugades, molt bona entrada, directament per a Francesc Vidal i gol, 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 gol del Club de Futbol Gandia, gol de Francesc Vidal, que rematava a plaer esta gran internada. Defensa de Carles Iscar, primera assistència del nou jugador del Club de Futbol Gandia al minut 48. Está conseguint clavar-se ahí contra tot pronòstic, atenció. Ojo, ojo. No, no, cuidado, Francesc Vidal. No, no. Al pal i és Carles Iscar, que debuta com a golejador en el Club de Futbol Gandia. Gol, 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 gol del Club de Futbol Gandia, gol blanquiblau, primer gol de la temporada. Amb fortuna per a Carles Iscar. Primer gol per al casiller, anotador del nou davanter, del nou extrem del Club de Futbol Gandia de Carles Iscar, que primer dona l'assistència i després rep amb fortuna per com ha repelat el baló el pal de la porteria defensada per Edu. La jugada, la jugada ja era quasi gol de Francesc, perquè sí, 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 per almenys per una part a la resta de mares. A totes les mares. Mira, ojo. Guerrero, deixa passar per a Iscar, que Iscar marca el segon. Gol! Gol, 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 gol! Que veu ha fet Guerrero deixant passar el baló, deixant-li a plaer a Carles Iscar per anotar el seu segon gol del partit, per a marcar el seu segon gol de la temporada i des de que ha arribat al Club de Futbol Gandia. Grandíssim passe des de la banda dreta, en principi per a Guerrero, però que té ulls en la nuca. I li ha donat el baló a plaer a Carles Iscar, que anota el segon gol de la seua llista. És Álvaro pel centre. Molt ben combinat. Anant-se'n d'un i un altre constantment, jugant amb Gorxa. Gorxa de nou amb Iscar. Iscar centrant per a que Malón remate directament per a el davanter, per a Álvaro, que anota un nou gol i és el quint del partit. Gol de Tijereta, com sol dir-se, per a Álvaro. Nou gol per al Club de Futbol Gandia després del remat d'Ivan Malón, que anava directament als peus d'Álvaro, que amb eixe malabarisme anotava el quint. I ell era una gran, gran promesa, igual que el seu germà, que Daniel. Mira, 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 Chimo, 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 una nova vaselina, és el sisè gol, gol del Club de Futbol Gandia. Una nova errada defensiva del Xàbia, que provoca que Chimo es quede tan sols davant d'Edu i fa una vaselina una vegada més perfecta per a posar el sisè gol, el 7-0, parlant de tenis, del Club de Futbol Gandia. 6-0 guanya el conjunt blanc i blau. Gol de Chimo. Desfeta máxima del Xavi. Limpia ni nada, ¿verdad, mister? Llega... No, claro, claro, claro. Está, no. No sé cómo está ese... Ojo que... Bueno, ahí Álvaro, ojo, se han cambiado de posición. Álvaro y Iscar, es Álvaro atrás, por las cargas. Entraba, espera. Chimo y gol. Gol, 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 gol. El primer del Club de Futbol Gandia. Amb una internada perfecta d'Álvaro per la banda esquerra després de canviar-se els papers amb Iscar. Ahí tenen les seues pantalles. Mira, i com aguanta, com aguanta. El passe perfecte i Chimo definint a la perfecció i amb la qualitat que el caracteritza. Obri el marcador igual que la setmana passada. 1-0 el Club de Futbol Gandia. 1-0. Chimo al Santel Cap. Ja saben del perill que té Chimo, que retrasa per a Iscar. Que bo és Iscar. Ara amb la seva cama menys bona, perquè no té rodin, jugant amb Gorxa. Gorxa posicionant-se i entrant directament a porteria. Que golazo. I gol! Golaz, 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 golaz per tota l'esquadra. Golaz de Gorxa, que se la posicionava al seu peu, va a la seva cama dreta. Llançament espectacular de Gorxa, que no ho ha pogut fer millor. Directament a l'esquadra, llevant les teranyines de l'esquadra dreta de la porteria defensada per Àlex. 2-0 del Club de Futbol Gandia. 2-0 de Gorxa. Qué locura. Sí, sí. Es también es. Verdad, ¿eh? Y además, esto yo conozco a Iñaki, esto lo trabaja muchísimo. Sí. Pero bueno, no, no quiere decir que no pueda haber como esta una ocasión. ¡Pero salva! ¡Gol! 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 ¡Gol de Salva Martí! Gol de Salva Martí, que empata la eliminatoria. Centrada perfecta de Nico Schaffer. Estaba en Vigento
que tenían que aprovechar estas ocasiones. Y Salva Martí Ángel, que escuta la mà. Salva Martí, que va a celebrar amb la seva afició. Salva Martí, que va a celebrar amb els seus companys. Qué manera de empalmarla, por Dios. El primer gol del Club de Futbol Gandia. Espectacular. Salva entrant des de darrere la centrada de Nico Schäfer per a posar en tables esta eliminatòria. Club de Futbol Gandia 1, Unió Esportiva Castellonense 0. Tres passets cap arrere de Mauro Melo, que posa el baló en el punt blanc, que senyalitza els 11 metres per al Club de Futbol Gandia. Cristian Baixpals. Pot ser el gol més especial per a Mauro. Concentrat, mirant a l'àrbit, mirant a l'esfèric, s'arrima el baló. Gol! Gol, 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 gol de Mauro Melo. A la perfecció, sense por, sense nervis, sense que ningú li diga completament el contrari. Mauro Melo anota el segon, com ja havia predit el nostre comentarista Marcos Estrut. Mauro Melo 2, Club de Futbol Gandia 2, Unió Esportiva Castellonense 0. Ara mateix, el Club de Futbol Gandia està en la final de quart de Poblet del proper 4 de juny a les 7 i mitja de la vesprada. Marcos és el que rep el baló, i baló per a Mauro Melo. Mauro Melo amb Francesc Vidal. Tíratela. Mira Pere, mira Pere, mira Pere. Ay, qué buena. Pere Marco completamente sol, lavando la portería. ¡Oh! ¡Gol! ¡Gol, gol, gol, gol! El chiquet, Mar, el chiquet. ¡Gol, gol, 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 gol! ¡Gol del Club de Futbol Gandia! ¡Gol del juvenil! ¡Gol del futuro! ¡Gol del presente! Y gol de Pere Marco, que pasa el 3-0 al marcador y confirma la remontada del Club de Futbol Gandia, que ara mateix, encara que rebera un gol, continuaria sent equip de la final. Continuaria estant la setmana que ve en quart de Poblet. Un Club de Futbol Gandia que veu amb la imatge perfecta del futur del futbol blanquiblau, amb Pere Marco, que anota el 3-0 per al conjunt dirigit per Adrià Ferrandis i que demostra per què es confia en la joventut. Aplaudeix el Guillermo Laue, aplaudeix l'afició blanquiblada. Club de Futbol Gandia 3 de Pere Marco, Unió Esportiva Castellonense 0. I a veure, si és capaç de controlar aquestes situacions, és un futbolista. Molt bé, Chimo, molt bé, Chimo. Ahí está Chimo, té a Francesc també per davant, que intenta... ¡Vamos! Ara sí que sí. Gol, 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 del Club de Futbol Gandia. Gol de Francesc Vidal, que anota el quart, que anota el quart gol per al conjunt blanquiblau. Quart gol, i en este cas de Francesc Vidal, que ha estat assistit a la perfecció per part de Chimo Martínez. I final del partit. El Club de Futbol Gandia està ja en la final de quart de Poblet del proper dissabte per a intentar estar, sense dubte, l'any que ve en tercera divisió. Sabent de la importància d'este gol. Que perillosa és esta falta. Minut 12 de la primera part de la pròrroga. Cantaeta. Nico, que té un guantet en el peu. Està perillosíssim, amb jugadors que van molt bé de camp. Francesc, Mauro, Malón, Pere Marco. Mayol. Mayol. Tenim alçada ahí, tenim alçada. Brines, que acaba d'entrar per dalt. Ahí va Nico Schäfer, que s'entra al cor de l'àrea. Que bona era per a Francesc Vidal. Rebutja la defensa, però acaba el baló en l'altra banda per a Mayol, que també fa la seva centrada amb l'esquerra. Per a Álvaro, que està al borde de l'àrea. Combina amb Gorcha, que també... Bona, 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 bona. Gol! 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 De Pere Marco! I no l'ha de cap, Pere Marco de cap! Boníssim gol! De Portal de Nascent! Golaz del juvenil! Golaz del futur del Club de Futbol Gandia! Ja ho ha demostrat en diferents ocasions.
ocasions. Ja ho ha demostrat en molts moments que és un jugador importantíssim. Golàs del Club de Futbol Gandia Central. Molt bé, molt bé, molt bé. Quina cabotada perfecta de Pere Marco per a posar el 1-0. Golàs del Club de Futbol Gandia, que pot valdre una sèrie. Bon sèrie. I jugadors com Ximo Martínez, que el tenen ara, ahí, sí, celebrant com el Club de Futbol Gandia és de tercera vez. Jugadors com Ivan Malón, jugadors com tots els que estan ahí ara mateix, que es mereixen més que ningú. Ahí Pedro Moral, Pedro Moral també està ahí. Libero Parri Chova. Parri Chova, sí. Òscar Bertó, que no ha pogut jugar. Òscar Bertó, que no ha pogut jugar, però que també ha fet una temporada espectacular, no? Ahí estan, tots celebrant com no podia ser d'una altra forma. Esta situació tan inconmensurable. I això és d'artifici, és fals d'artifici. Què serien els valencians sense música ni fals d'artifici? I d'esta forma és com s'aconsegueix que el Club de Futbol Gandia, anotant tots aquests gols, hagi aconseguit precisament estar la propera temporada en tercera ref. Continuem amb més homenatges, amb més programes especials dedicats a este Club de Futbol Gandia i avui li tocava als gols, els que han fet possible les victòries en este any 2022. Demà tornem amb més esport on ha de ser, així, a Telesefort. Fins demà.